és un exercici com altres que he fet a cavall entre la música i el teatre. M'agrada, a partir dels continguts de cada disc, fer-ne una lectura escènica i traduir-la. I aquest és un exercici nou i bastant diferent dels altres, de fet. És una mica un ull extern i una escolta activa en tota la proposta de l'Enric, que és molt íntima i molt personal. Esta no es mi voz, ni mi melodía. Van passant el temps i sento com la necessitat de comunicar certes coses que reflecteixen cada etapa de la meva vida. Va néixer també amb aquest any tan estrany que hem viscut tots plegats i és fill d'això, no? Jo crec que he arribat a llocs on segurament no hauria arribat si no hagués passat tot això.